Pues, no puc dir res perquè aquest campionat, des del primer minut, he estat pensant en el final i al final l'hem aconseguit. Estic molt content. La victòria ha sigut contundent, però no ha sigut fàcil. El camí ha sigut molt difícil. Només cal veure les semis, no?, contra Madrid, que hem passat per penals. Tot i això, hem de felicitar els nois, no? La feina durant aquest trajecte ha sigut esplèndida. Donar les gràcies a tothom que ha col·laborat, tota la logística, tot l'estaf tècnic, que fins a altes hores de la matinada d'ahir estaven ja mirant vídeos i analitzant rivals i intentant trobar solucions pels jugadors. Per tant, és un premi a la feina ben feta, a l'esforç de tots els companys, i res, ara toca gaudir-ho i a preparar tots l'any que ve.